Bona tarda a tothom. Pels qui no em coneixeu, em presentaré. Jo sóc en Joan Pino, sóc el president de la Institució Catalana d'Història Natural, filial de l'Institut d'Estudis Catalans i entitat a la qual està adherida, o estem adherits mútuament, amb el Grup Mineralògic Català. També és una circumstància de que sóc soci del Grup Mineralògic Català, en concret un dels socis, que ja dic tenir un número bastant baixet, això ja em comença a posar nerviós. Però bé, i bé, senzillament doncs, donar-vos la benvinguda, agrair, com no, la cessió d'aquests espais a l'Institut d'Estudis Catalans, donar-vos en nom seu la benvinguda com a entitat en aquests espais de l'Acadèmia de Catalunya i també destacar que per la Institució Catalana d'Història Natural la presència de geòlegs i derivats, diguem d'aquesta manera, és d'especial interès. La geologia, les ciències geològiques en general, havien estat molt presents en el naturalisme del segle XX i durant les últimes dècades hem anat constatant una certa pèrdua de vinculació del món de la geologia en el món del naturalisme i, per tant, totes aquelles accions, totes aquestes col·laboracions que podem establir i que poden servir per reactivar aquesta relació, doncs són molt benvingudes. No he vingut a parlar jo, he vingut a parlar d'altres, senzillament jo us dono la benvinguda aquí com a sessió inaugural també d'aquest cicle de sessions del Grup Mineralògic Català del curs 2017-2018 i sense més cedeixo la paraula al vostre president. Gràcies. Bé, bona tarda també. Gràcies a tots vosaltres per haver vingut, especialment en aquests dies en què doncs, el nostre país passa per uns moments una mica complicats. Amb aquesta conferència inaugurem per tercer any aquest cicle de conferències mineralògiques de tardor. Com a president del Grup Mineralògic Català, vull agrair en primer lloc a tots els conferenciants doncs, per haver-se la seva bona predisposició a participar en aquest cicle de conferències. Aquest agraïment també el vull fer extensiu a l'Institut d'Estudis Catalans per la cessió d'aquesta magnífica sala i per les facilitats de tot tipus que sempre ens han brindat per poder fer aquest cicle. També a la Institució Catalana d'Història Natural i al seu president Joan Pino, que avui ens acompanya. Com a novetat, vull destacar que aquest any, a més de la Institució Catalana d'Història Natural, afegim dues institucions més com a col·laboradores del cicle, que són el Museu Mollfulleda d'Arenys de Mar i el Museu de Ciències Naturals de Barcelona, on tindrà lloc també algunes de les conferències. Esperem doncs la vostra assistència, l'assistència de tota la gent possible, perquè puguin gaudir i aprendre una mica més d'aquest món fascinant doncs, de la mineralogia i de les ciències de la Terra. Seguidament en Xavier Rodríguez, company del Grup Mineralògic Català, ens farà la presentació del conferenciant que ens acompanya avui, en l'Isaac Camps. Gràcies. Tenim la gran sort de comptar amb l'Isaac Camps, que és company de Terrassa i que ens obrirà aquest cicle de conferències. L'Isaac és geòleg per l'OAB, és màster en geofísica per la Universitat de Barcelona i ha estat molts anys professor de secundària i de batxillerat. És tècnic ambiental i actualment és editor científic. Col·labora amb moltes editorials, amb Vicenç Vives, no? A Casals i amb algunes altres. Sí, i és creador de la iniciativa Hello Sketchers, és una iniciativa que segurament ja coneixeu per als que llegiu l'Infominer, i té una web que es diu Bloc de Camp, que és una autèntica finestra de la geologia de la nostra Terra. Doncs, sense més preàmbuls, endavant. Bé, d'entrada, disculpeu perquè us he portat enganyats. Us dic que anirà de 5 espais insòlids i ningú ho sap, ningú crec que sàpiga quins són. I per tant, tu ja ho saps? Ah! Us porto una mica enganyats perquè encara no ho sap ningú i algú podria dir, bueno, si he estat 24 vegades, què em vens a explicar? Bueno, n'hi ha 5, espero que almenys algun diguis, ostres, aquí no hi ha estat. I...
L'altra cosa és bueno, que és una invitació, o sigui, jo us faré, no entraré en molts detalls, us els presentaré, us suggeriré alguns itineraris, us suggeriré algunes cosetes que, perquè les pugueu veure i disfrutar, i llavors endavant. Això, aquesta presentació la penjarem en alguna banda, en el meu blog, on sigui, llavors us la podeu mirar en calma i disfrutar-la. Després, bueno, hi ha una cosa aquí, per començar, és insòlid, clar, insòlid en ciència, què és insòlid? Insòlid, que és el que se'n va una mica de la mitja a la campana de Gauss? Bé, això és veritat, no? Però si mirem el diccionari és desacostumat, extraordinari, menjar un apetit insòlid, es presentar una hora insòlita, aquí tornem a estar una mica amb el que us deia abans, igual us ensenyo una cosa que per vosaltres no és insòlid, però jo espero que alguna cosa que jo us mostri us sobti, us diguis, carai, això no hi ha estat, m'interessa, m'agradaria veure-ho. I la primera és una fossa tectònica a escala humana. Bueno, a escala humana seria com d'un parell de metres, és més gran. Però hi ha una fossa tectònica molt curiosa que jo vaig descobrir casualment que existia. Un dia preparava un llibre de geografia per la canalla i havia baixat un model digital del terreny per il·lustrar-lo i bueno, anava mirant els rius i de cop i volta em va sobtar que hi havia tots els rius, això esteu situats, no? Això és la Segarra, sí? La plana de Lleida, sí? Us situeu, us reconeixeu? I em va cridar l'atenció que hi havia un riu que tallava els altres i vaig dir, bueno, anem a fer una mica de zoom. I si fem zoom, el que ens veiem, vist des de l'aire, és aquesta mena d'estructura que talla en perpendicular la resta dels rius. Si mirem una foto en blanc i negre dels anys 50, encara es veu, és preciós, és genial, no? Estic descobrint el truco. Això és, de fet, és una, són dos foses en relleu. Aquí hi ha la falla principal, que continua per aquí, hi ha una fosa per aquí, hi ha una fosa per aquí. Aquest poblet d'aquí és, si ho veig, és, no, aquest poblet d'aquí és Pujal, i per aquí està, i aquí mateix, està el poblet de Ferran, això està a la Segarra. O sigui, és una fossa tectònica perfecta, que, fixeu-vos, no pot ser gaire antiga perquè els rius, els cursos fluvials, arriben aquí, es perden, però antigament continuaven. És una fossa neotectònica amb molt poca d'allò. He buscat bibliografia al respecte i hi ha molt poqueta cosa. Hi ha una tesi antiga del 77 que hi ha un mapa geomorfològic que ens permet veure clarament aquests torrents. El que us deia, hi havia una falla principal en tisora, una fosa aquí principal i una menor aquí, i si féssim un tall d'això, el que veuríem és, per una banda, que està, diguéssim, està en les calcàries de la formació Tàrrega, i aquesta fossa que té com una amplada com de 250 metres, i la vall aquí sota, que ni tan sols ha sigut excavada per un riu, o sigui que ha de ser d'una fossa molt recent, posem que està Plistocè o Holocè. Molt bé, què us proposo jo? Us proposo que ho aneu a veure, és una cosa realment sorprenent, no? Què podem fer? Bueno, mireu, això és la fossa, jo us proposo que feu una primera parada a la pedrera de Torre Català, que és una pedrera que està, diguéssim, al nord, s'hi pot aparcar bé el cotxe, i aquí el que podem fer és un primer contacte amb les calcàries de la formació Tàrrega, unes calcàries taulejades d'origen lacustre i que té algunes, sobretot pels que sou mineroleros, hi ha uns nòduls de sílex curiosos i unes dendrites de pirolusita. Doncs bé, per sota d'aquestes calcàries, que serien aquestes d'aquí tenim les calcàries, una mica més a sota, si tireu, aquí hi ha la pedrera, si tireu una mica més endavant, just abans d'entrar a la fosa, a la corba de la carretera, trobem les margues i llims de la formació Tàrrega, que estan per sota. Sí que tenim el territori està format per unes calcàries i uns llims. Per l'aflorament xulo és on veiem la bretxa de falla de la fosa, que és una cosa realment espectacular. Està aquí, just aquí, veiem tots uns col·luvions que ho tapen, però a més aquí s'ha obert com una rasa en què es veu perfectament, és el millor lloc que es veu de la fosa, aquesta falla
tan xula i tan marcada una falla neotectònica que geològicament té 4 dies. És una cosa realment espectacular. Si tireu una mica més endintre, el que us aconsello és que doncs, hi ha la carretera que va d'aquí al poble de Conill, de Conill a Pujalt, us fiqueu al mig de la fosa, es veu perfectament un flanc, l'altre flanc i la depressió, gairebé sense haver sigut encara erosionada per cap torrent. I bueno, aquest és un altre punt de vista en què veiem al marge de la fosa, etc. Després el que podeu fer, un cop heu travessat la carretera i heu fet una mica el tafaner per aquí, és pujar dalt, és anar a Pujalt, és un poblet d'aquests de la Segarra tan xulos, que té les ruïnes d'un castell i des de dalt de les ruïnes del castell el que teniu és una visió molt xula de la Segarra en general i de la fosa, o d'una part de la fosa tectònica, que corre per aquí. Doncs això és un dels llocs que us convido a anar-hi. Un lloc xulo per veure com un d'aquests rius es perd a la fosa i torna a continuar és a l'entrada del poble de Ferran. Aquí en aquest model d'elevacions del terreny es veu com, és molt curiós, veieu el riu, desapareix i continua per l'altra banda. I just aquí hi ha l'entrada del poble, que seria això. Des del cementiri del poble, veus el poble frontalment, o sigui, aquí està el cementiri, això és l'eix transversal. Des del cementiri mires frontalment i veus la vall del torrent, que baixa per aquí i que continuaria a darrere de la teva esquena del cementiri. S'entén el que explico? O vaig molt a la saco? És que explicar 5 llocs en una hora i després ens ho podem fer preguntes. Molt bé. Aquest és el cràter més gran de la península Ibèrica. No sé si algú se'l coneix. Algú sap on és el cràter més gran de la península Ibèrica? El cràter volcànic més gran de la península Ibèrica? Algú? Va, farem preguntes. Ciutat Real. Ciutat Real? No. Sant Dalmai. Sí, senyor, Sant Dalmai. Fixeu-vos-hi. Això és l'aeroport de Girona. Això és l'aeroport de Girona, ho veieu? I veieu quin cràter hi ha aquí? I cabria un tros de l'aeroport. És brutal. És el cràter volcànic més gran de la península Ibèrica. Està, i l'aeroport de Girona, o sigui que Girona està aquí mateix. Aquí veiem una mica més de detall. Fixeu-vos quina anella més rodona i més espectacular. Però és que, a més, ens amaga una altra petita sorpresa, aquest cràter, la crosta de Sant Dalmai. Un volcanet més petit aquí. El veieu? Veieu aquesta ferradura? Doncs, de fet, és un volcà que té una història complexa, en què s'han donat successives etapes, successives erupcions de diversos estils. Aquí, ara us les explicaré. Aquí una mica us proposo l'itinerari que podeu fer, que com us el podeu baixar, doncs el mireu en calma, i que és una mica cada cosa. En general tenim en verd tenim el que és el con de la crosa de Sant Dalmai, que és un cràter molt baix, o sigui, té molta amplada, però és molt baixet i, per tant, si no ho saps, passa desapercebut. Aquest cràter adossat més petit i després tot una àrea molt gran, una àrea al seu voltant molt extensa, en què trobem els piroclasts emesos per aquest volcà. Com funciona aquest volcà? Aquest volcà, bueno, quan vaig anar jo la primera vegada, farà uns 25 anys, ho vaig anar perquè m'ho va suggerir un profe i allò era, bueno, la pedera estava semiactiva, s'hi abocava runa, era un desastre, estava tot ple de deixalles, aquí hi ha una, ja ho veureu, hi ha petites pederes que allò era pràcticament un abocador. Si aneu ara, s'hi pot aparcar, hi ha plafons indicatius, hi ha seccions estatigràfiques comentades, vull dir, que avui no és tan insòlid com fa 25 anys i de fet s'han fet treballs i tesis doctorals de geofísica amb molt detall que ens han permès reconstruir la seva història geològica molt bé. Mireu, aquest cràter té aquesta tipologia tan curiosa, o sigui, no és com el flamet típic de Santa Margarida, allò amb la rodoneta a dalt i ben cònic, sinó que té més aviat aquesta forma com de plat, o sigui, baixet i molt ample, perquè és un volcà d'un tipus molt especial que se'n diu Mahars. Aquests volcans com es formen? Tenim el magma que puja,
arriba al nivell freàtic, o sigui, arriba a l'aigua subterrània, aquesta aigua es fica a bullir, o sigui, passa a més de 100 graus en pocs moments per l'impuls de la lava, i l'explosió dels gasos, o sigui, de l'aigua que s'evapora sobtadament, té lloc de forma subterrània. En certa manera és com un assaig nuclear subterrani, amb la qual cosa el que fa és que la tapa de roca que té sobre, bam, l'escampi, formant això, un enorme cràter com si fos això d'una erupció nuclear, d'una bomba nuclear. Bé, després aquest volcà ha tingut diverses vicissituds. Un cop, normalment aquest tipus de volcans, aquests mars, amb aquest tipus d'explosions que es diuen freatomagmàtiques, quan l'aigua s'acaba, la lava pot continuar sortint i es forma un volcà estomboli atípic, com podria ser el Cruscat o el Santa Margarita. Després va tornar a haver-hi una erupció freatomagmàtica, però a més profunditat, que va obrir encara molt més el volcà, i aquest volcà petitó aquí el va pràcticament destruir. Ho sabem perquè s'han trobat restes de lo que era el volcà Stromboli atípic, diguéssim, entre les altres. Després va haver-hi una erupció stromboliana que es va obrir, que és aquest volcà petitó en ferradura que té adossat, va omplir de lava la crosa i finalment, al impermeabilitzar el fons d'aquest plat, el que es va formar és una llacuna, que de fet això seria un aiguamoll com els de Ciutat Real, que hi ha cràters llacuna, si no fos perquè hi ha dues mines d'aigua que ho drenen i està sec. De fet, quan plou molt, allò és un bassal i queda inundat. És un lloc maco, hi ha uns camps de nogueres molt xulos i val la pena. Quin itinerari us proposo? Doncs mireu, l'entrada, el que podíeu aquí a la parada número 1, el que hi ha és, que era una antiga gravera, el que es pot veure molt bé, hem ficat un plafó explicatiu en què es veuen els materials, és la gravera dels guilloteres, que es veuen els materials del con de la crosa, els materials típics freatomagmàtics, en què una de les coses que fa veure, que diu, com distingeixo que són freatomagmàtics d'estrombolians? Doncs que aquests tenen molts trossets de roca del substracte. Clar, com això peta en fondària i rebenta la tapa de roca que té sobre, el que trobareu és tant restes de material volcànic com restes de la roca del subsol, que són aquests trossets més blancs d'aquí. I a damunt de la... i una mica damunt de la gravera hi ha el mirador on podeu veure, és l'únic lloc on es pot veure tot aquest immens plat. El veieu? Costa, eh? Impressiona, de debò. Aquest immens plat que forma la crosa de Sant Dalmai. Després podem anar... això seria, aquí està la pedrera, podeu baixar per aquest camí i, per exemple, ens podem situar aquí davant del camp d'encendre, que és davant d'aquest con estrombolià, que primer era un con normal, però després es va obrir i va omplir de lava tot això. Com hi havia una llacuna, va acabar, pràcticament aquesta lava va quedar tapada pels sediments lacustres, però en alguns llocs, com per exemple aquests bosquets d'aquí, els pagesos no ho han llaurat, no s'han pres la molèstia de llaurar-ho. Per què? Perquè la lava està arran de terra, no hi ha argila fèrtil i el pagès s'ho va estalviar. I hi ha retallons sense cultivar que era de la lava que va omplir com un plat el cràter adossat. Després el que podeu fer és pujar per aquí, aquest punt d'aquí, en aquests braços del cràter que hi ha dintre, del volcà que hi ha dintre, i trobareu, això el con secundari, el que trobareu són unes bombes volcàniques tipus boïna de vaca, o sigui, caca de la vaca, d'unes dimensions que fan entre mig metre i un metre. Sabeu, una bomba volcànica, sabeu que és un esquitx de lava que queda projectat, es refreda i cau. Si quan cau a terra no està fred del tot, queda en forma de caca de vaca, no? Inclús s'encrostona i té la forma de plat i aixafat. Doncs això és una bomba volcànica amb boïna, o sigui, i en trobareu diverses. Va haver-hi, va matir els seus esquitxos de lava, això no va ser explosió, va ser estrombolià, o sigui, d'aquest sí que va diguéssim, seria un volcà d'aquests típics.
Bueno, el que podeu fer és, llavors, com el passeig és molt bonic, podem anar fins a aquest sector d'aquí, tindreu una altra visió del con, una visió des de l'oest, de lo que és el seu interior. I després podeu donar tota la volta per aquí dalt. Aquí el número 6 no us he posat, hi ha una ermita romànica molt curiosa, que és l'ermita de Sant Llop, que és una ermita fortificada, té un fossat al seu voltant perquè la van reciclar a Torre de Senyals. De fet, és molt curiós que a la selva, a part d'aquest aflorament volcànic, hi ha tot de petits afloraments volcànics a mig d'una plana i molts d'ells, com per exemple a Puigcerdina, hi ha torres de senyals. Llavors, veiem que està associat una cosa del patrimoni geològic amb el patrimoni històric a la vegada. Això té gràcia, eh? Que els turonets que sobresurten de la plana, com venen restes volcàniques, a dalt hi ha la torre de senyals. Molt bé, aquí hi ha això, la gravera de Can Costa, que abans t'hi podies acostar, ara només o te la mires des de dalt o te la mires des de lluny perquè l'han tancat. Aquí abans hi havia un camp de avellaners, però algú això ho ha d'allò. Hi havia uns afloraments molt, molt, molt interessants també. Molt bé. Vist aquest volcà, a mi m'agraden molt els volcans i els dinosaures agraden a tothom, és algo com molt carismàtic, no? A mi també. Doncs, i els nens també, és algo que ens queda de la infància, no? I els minerals i els fòssils, és el més carismàtic de la geologia, els minerals, els fòssils, els volcans i els dinosaures. Podríem fer només cicles de conferències que fossin allò, minerals, fòssils, volcans i dinosaures, i ho pliríem segur. Doncs, si hagués dit anem a veure 5 volcans insòlits de Catalunya, això estaria patat de penya, i si fossin dinosaures haurien de llogar al costat. Però bueno, és un dia històric. A veure, volcanisme d'alçada. Volcanisme d'alçada, us ensenyo uns quants, aquí no enganyo, us ensenyo uns quants volcans dels que la gent no acostuma a anar a veure a Olot. Eh? Tothom ha anat a Olot o a portar la canalla a veure allò, els de sempre, el Santa Margarita, el Croscat, el Santa Margarita, el Croscat, i el Montsecop a poder, però aquí no sortim d'aquí i realment ens estem perdent moltes meravelles perquè, de fet, com a nota, vosaltres quants volcans diríeu que hi ha a Catalunya? Allò, un número. Allò, ho digueu un número, va. Quant? Quant? 25, més. Puja. Entre volcans i restes de volcans. Volcans i restes de volcans, va. Més. No tants. Uns 70, 80. Uns 70 i 80. La majoria descoberts els últims 20 anys amb les cartografies que s'han fet de detall del l'Institut Geològic, que han anat trobant allò, cosetes aquí, amagades aquí allà, antics pitons volcànics per l'Empordà i per la selva. Però el que és el parc en si, el parc de la Garrotxa, en té 40 bastants, o 50 quasi bé, em sembla, i se'n van descobrint de tant en tant, alguns perquè no són evidents, altres perquè estan colgats per opcions posteriors, altres perquè això és perquè estan molt d'allò. I ara us ensenyaré un recorregut en què hi ha un d'aquests volcans que es va descobrir tot just farà uns 10-15 anys. I cony, es veu que és un volcà, però és que no ningú se n'havia donat fins en un moment donat, però és que es veu que és un volcà. Bueno, doncs aquests volcans està a la vall de Sant Iscle de Colltort. De fet, fixeu-vos, aquí tenim els nostres clàssics, el Santa Margarita i companyia, i aquí Olot, i aquesta és la vall de Sant Iscle de Colltort que va parar, aquí hi hauria el poble de Sant Feliu de Pallerols. O sigui que si veniu no pel nord sinó pel sud, per la part de baix, Sant Feliu de Pallerols, si per Amer, Sant Iscle de Colltort, aneu tirant i podeu arribar fins a Mas Colltort on podeu deixar el cotxe tranquil·lament i començar a veure uns volcans realment originals. Aquest seria l'itinerari que us proposo, deixar el cotxe aquí abans de la casa, amb uns camps. Aquí hi ha Mas Colltort, no passeu per dintre la casa, que us renyaran, passeu pel costat, fins a aquest coll d'aquí, fins al coll de Colltort, el mirador del castell de Colltort, que ho flipareu, i fer tot aquest recorregut circular en què alguns ja intuïu que com a mínim hi ha un i dos volcans que són evidents. Vale, ara us els ensenyaré. Molt bé. De fet, l'esquema geològic d'aquí, l'esquema geològic és el següent, hi ha tres volcans. El primer és el de la... Ara se m'ha anat el nom, espera que no...
No, la tuta és la tuta de Colltora, que és aquest Cantià, i ara no sé el nom, el Font Pobre. Sí? El Font Pobre, la tuta de Colltort i el de Cantià. La tuta de Colltort és el que es va veure que era un volcà fa 4 dies, com qui diu fa 4 dies, i és gros, eh? Bueno, és que la gent es pensava que era un esfonsament càrstic, perquè la lava que té, les emissions volcàniques que té associades estan molt embardissades pel bosc i pels camps, i no era evident fins que es va fer, fins que es va entrar en detall. Però es donava com les parets eren de gres i que eren d'uns gresos carbonatats, es donava per fet que era un esfonsament càrstic. Molt bé, comencem l'itinerari. Ara, entrar en detalls a explicar què és cada cosa seria una mica enutjós, però com us el podreu descarregar i llegir un calma, inclús al meu blog o en la revista dels companys, podeu entrar als detalls, si no després les preguntes. Molt bé, doncs el primer és aparqueu aquí i aneu a aquest collet d'aquí, i el que teniu és una vista des d'aquí a la tuta de Colltort. O sigui, estareu aquí i veureu aquest volcà que es veu, des d'aquí es veu fantàstic, es veu preciós. I aquí hi ha una petita emissió de colades de lava. És sensacional. Si continueu l'itinerari, quan arribeu a aquest coll d'aquí, que és el coll de Colltort, i aneu cap al castell, una curiositat geològica, que no és volcànica, però que trobareu que és molt interessant, és que el camí va carenejant per uns gresos, i aquests gresos de tant en tant tenen uns talls, tenen unes diàclasis, allò com si fossin, com si haguessin tallades amb serra, en ganivet, allò super pam, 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 amb un espaiat bastant regular, que diguéssim, t'hi pots acostar, pots entrar per allà i treure el cap a la vall de l'altra banda. És és un fenomen, diguéssim, molt xulo, molt bonic. I el plat fort d'aquesta sortida és anar fins al castell, perquè des del castell veureu el Santa Margarida, el Font Pobre, el Croscat, els veureu tots, els veureu perfectes, si el dia és bo, a la perfecció, fixeu-vos-hi. Es veuen el Santa Margarida, el Croscat, el Pujolós, aquí us els he posat noms, eh? La Garrinada, el Montsacopa, el Mont Olivet, el Cabriolet, el Puig Jordà, Pujolós, Volcà de la Cros, del Croscat, Puigsafont, Puig de Martinyà, pam, pam, fins a 15 volcans veureu des d'aquí. O sigui, des d'aquí veieu aproximadament una quarta part dels volcans d'Olot. O sigui que val la pena pujar fins aquí i veure aquest bé de Déu. A part dels volcans, veureu, per exemple, la colada del Croscat, que és la Falesa d'en Jordà, l'altiplà de Batet, que és un altiplà basàltic format pel Pujolós. Veureu conques endorreiques com el Pla de Sacot i algunes que hi ha aquí a la Fageda en Jordà. Sabeu on fan els llogurs aquests de la Fageda? Els com es diuen? Els Fageda, no? La Fageda, doncs. Els llogurs. Sí, que el senyor que els porta es diu Guillem Tell o Cristóbal Colón, no sé, es diu una de les dues coses. És un senyor molt simpàtic. Doncs la masia està per aquí i hi ha algunes llacunes endorreiques. O sigui, hi ha llacunes que es formen perquè les colades de lava d'aquests volcans van taponar, van fer de presa dels barrancs que baixen de la carena on vosaltres esteu situats i van aturar, i en aquesta zona hi ha tot de petits aiguamolls molt, molt interessants, ecològicament molt interessants. Molt bé, aquí ho teniu. Val la pena de bo, us ho juro, és xulo, eh? I si sabeu fer fotos, disfrutareu. Molt bé, i ara ja anem de tornada, anem baixant, i la propera curiositat geològica que trobareu és un dic de basalt del Font Pobre, un dic semianular, és a dir, ja tenim el volcà format, és un volcà estromboliè, d'aquest que s'ha format per acumulació de la pili, de cendres volcàniques i gredes i tal, i al moment donat el con es fractura una mica, fa com una fracturació, i el basalt que és a sota s'insereix per dintre. I a Catalunya només hi ha dos llocs on això ho veiem, que és un de la Garrinada, que és anular, que és aquell que està a Olot, i després aquest altre. O sigui, això és un dic semianular de basalt que surt aquí i és dels dos únics que jo sàpiga que hi ha a Catalunya. Després, si baixeu pel camí, el que trobareu són tot de dipòsits de piroclast estromboliens del Font Pobre, molt xulos. Aquí, si veieu un criu o algun adult que està
escarbant i ficant el nom aquí, doncs renyeu-lo, perquè això està molt mal fet. Home, és patrimoni geològic, l'hem de cuidar. No es faci pena si és el nen d'un altre, que es foti, sinó que l'eduqui més bé. I quan ja estem de tornada, el que ens trobem és el cràter de Cantià. El cràter de Cantià és un cràter freatomagmàtic, o sigui, com la crosta de Sant Dalmai, però més petitó. O sigui, la crosta de Sant Dalmai, que us he explicat abans, fa 250 metres de diàmetre, això és molt més petit. Però conserva això, és també freatomagmàtic, pujar la lava, pam, i va obrir un cràter arran de terra, o sigui, per sota el nivell del terreny. M'explico? O sigui, com... Molt bé. De camí de baixada, una de les coses que emeten podeu observar en els marges del camí, un parell de coses curioses, i és que les erupcions freatomagmàtiques, a veure, us ho explicaré d'una altra manera, començaré per les estrombolianes. Quan veieu un documental d'aquests de volcans, allò a la nit que va fent esquitxos, no? Piu, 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 sí, que va fent aquest tir parabòlic, les partícules, sí? O hi ha un núvol de cendra i van caient, sí? Això seria una erupció estromboliana en què els piroclasts cauen verticalment, es decanten, sí? Cauen del cel cap a terra. Però si l'explosió té arran de terra, l'explosió, el que rebenta, circula a tota velocitat arran de terra. Es projecta una mica dalt, però sobretot es projecta circulant pel terra. De fet, és com un flux arruent de vapor d'aigua, de cendres i de gasos. I com és un fluid, com si fos aigua amb coses, que va arran de terra, forma estructures sedimentàries. És a dir, fixeu-vos que hi ha estructures de laminació creuada en cendres volcàniques. Tu dius, clar, si les coses decanten, l'estratificació serà planoparal·lela. Però clar, això no es decanta, això va circulant arran de terra i per tant forma estructures típiques d'estratificacions creuades i altres coses que podien semblar l'estratificació d'un règim fluvial, dit a lo bruto. Una altra cosa que també ho veureu, és molt fàcil de veure al marge del camí, és que tenim el sol anterior a l'erupció conservat. Aquí teniu els piroclasts dels volcans i per sota el terra que ha fossilitzat i ha quedat torrat per la cendra calenta que li va caure a sobre. O sigui, tenim un paleosol conservat i torrat, o sigui, si ho toqueu està endurit i conservat. És una altra cosa curiosa. I bé, acabaríem el recorregut anant a buscar el cotxe. Ara el següent, aquest a veure si sabeu què és. Ja. Què és això? Més volcans, no? És pesat. Hòstia, pues, podria dir, en comptes de 5 indèxits sòlids, 4 volcans i una falla, no? No, doncs sembla un volcà, no? Bueno, semblen molt volcans, oi que sí? 1, 2, 3... I bé, direu, i a quina comarca de Catalunya? Perquè la Garrotxa, cap on la feu, això? Aquests volcans, la Segarra, està al Secà, això. No és la Segarra, és el Pallars, i no són volcans. No són volcans. És una cosa excepcional, una cosa molt sorprenent que jo n'havia sentit a parlar, però que va aparèixer als mitjans, diguéssim, els normals, farà 3 o 4 anys. Bueno, de fet, és el Mont de Conques, això és el Mont de Conques. Aquesta muntanya ja està sobre d'Isona, al Pallars. Isona, el poble de Conques, està situat aquí. I aquí hi ha Bastús, el poble de Bastús, i Isona estaria per aquí, si no estic desorientat. I aquesta taula, veu, aquí hi ha els cràters, no es veuen gaire, això és un model del terreny, aquesta maceta, va sortir a la premsa, i per això em va tornar aquí l'atenció, perquè van sortir coses, l'enigma de agua en Marte passa por Lleida, de Marte al Pallars Jussà, IEG Planetari Geomorphological Working Group, Tufa Mountains, Heart and Mars. Dic, hòstia, del Pallars a Marte, no? Aquí, tremendo, no? I això és perquè uns grups de geòlegs catalans van trobar que aquestes estructures, aquest món de conques, tenia equivalents a Mart i, de fet, tenia molts altres pocs equivalents al planeta Terra. O sigui que, de fet, és insòlit. De fet, és tan insòlit que això no està ni en el catàleg
Catàleg d'Espais de Patrimoni Geològic de la Generalitat, ni cap altre catàleg més, però és tan interessant que un cop es va determinar el que era, han sortit uns treballs de geofísica impressionants, molt xulos, que jo us recomano. Doncs bé, el món de Conca és què és? No és un volcà, és, en anglès seria un tufa mountain, ho podem traduir algo així com una muntanya de travertí. I passa el següent, si fem una secció del Pallars, això és tret, ara en sortirà el nom, de prop de Benavent de la Conca, abans d'arribar al poble aquest, a la carretera, si pareu, teniu aquesta panoràmica, aquí està el Mont de Conca situat, aquí estaria, no me'n recordo, i aquí està el Montsec. Vale? Bòxols, perdoneu. Llavors, el que tenim és que hi ha aquestes capes carbonatades on s'infiltra aigua, a sobre tenim aquestes margues que són impermeables, o sigui, tenim aquí i aquestes impermeables, aquí fa un petit anticlinal amb la qual cosa aquí les margues són molt primetes i tenim el nivell carregat d'aigua per la superfície, i el que passa és que aquesta, la circulació de l'aigua que plou i entra per aquí, circula per aquí i quan arriba aquí surt per les esquerdes. I com està carregada de carbonat de calci, aquest carbonat de calci el que forma és una muntanya de travertí, de tuf. O sigui, és com un volcà que en comptes d'expulsar lava el que expulsa és aigua carregada en calç. La mateixa calç que us fa bé les tuberies de casa, o la mateixa calç que forma les estalagmites i estalactites. Sí? I formava llacunes. I aquests cràters que veieu, aquests cràters són antigues llacunes on l'aigua sortia per aquí i regalima. Fixeu-vos que estan alineades al llarg de la fractura, i si continueu aquí, que això després us ensenyaré, hi ha les que encara són actives, que són els estanys de Bastús. Això sí que ho coneixeu, potser no us sona. Doncs els estanys de Bastús és el que encara funciona, aquesta estructura marciana que teniu al Pallars. Molt bé. Quin itinerari us proposo? Bueno, aquí una mica com funciona. Tenim les calcàries aquí sota, tenim les margues, hi ha alguna petita fractura, l'aigua s'escola i va sobreixint, i a la vegada que sobreixeix va cobrint de carbonat de calci tot el seu entorn. Posteriorment l'erosió l'ataca i queda isolat aquí dalt. Aquí, aquest article d'aquí, és un dels primers articles, us podeu descarregar, és fàcil de trobar i ho podeu llegir en detall. Llavors jo us proposo que feu aquestes estructures d'aquí, són els dipòsits de travertí, i jo us proposo que feu aquest itinerari. Sortiu de Conques i aneu a veure aquests, la cassola, el col·lector, aquests ara veurem com es diuen, i fins a arribar a Bastús. Molt bé. Comencem sortint de Conques, aquest és el poble de Conques, ens comencem a enfilar, i el que tenim és, quan comencem a ens enfilar dalt de la muntanya, és una panoràmica de com està estructurada aquesta muntanya. Tenim les argiles a la base i a sobre hi ha aquest tapàs, aquesta capa de carbonat que ha anat regalimant dels estanys que n'hi havia a sobre. Diguéssim de pas, aquestes argiles són les argiles que contenen jaciments de dinosaures, aquests jaciments de Bastús i tal, són riques en dinosaures. I ens arribem fins a aquest primer, que és el Turó de la Cassola. El Turó de la Cassola és molt curiós perquè conserva el vent de la llacuna, és a dir, això seria la llacuna com era, o sigui, el Tufa Mountain com era. O sigui, tindria com un petit cono, un anell que sobreixia i pel mig surt l'aigua, però la mateixa l'aigua, al sortir a pressió, el que feia era com una estalactita que creixia verticalment. Us ho imagineu? O sigui, que feia un tub, com us ho podia explicar. O sigui, l'aigua surt per aquí i ella mateixa construïa com anava creixent un tub i al seu voltant la llacuna. De fet, vent, sabeu aquests vents que hi ha a les grans profunditats, a sota el mar, que treuen sulfurs
i que fan com aquesta mena de torres, xemeneia submarina. De fet, és una xemeneia marciana aquí al Pallars. Llavors, com es veu això? Doncs aquí es veu el vent, o sigui, en aquest bosquet d'aquí, és com és més dur, hi ha el vent, al voltant hi havia la llacuna, per això és pla i aquí està llaurat, i ja està. Si ho veiem de lluny, o sigui, si ens fiquem al nord, ja quan anem per aquest camí, més cap al nord, o sigui, hem passat, veiem-ho aquí, ens fiquem cap aquí, i de lluny veuríem, això és com vist per darrere, el turonet, a dintre hi havia el vent, Rhinestones Facies seria l'anella, i Slope Facies seria la vessant. O sigui, això seria vent, la llacuna, l'anell i el pendent. Doncs el vent, la llacuna, l'anella i el pendent. Pues això no hi ha res més. I ho he estat aquí abans. Celebro, almenys. Molt bé. El següent és el gran, és el premi gros. És el col·lector, que era l'estany més gran de tots i realment és molt gran, jo crec que té uns 100 metres de diàmetre. Fixeu-vos, és perfectament rodó, és rodó, rodó, però rodó, rodó, I us he d'imaginar que aquí hi hauria un estany. En aquí és fàcil trobar que en els marges dels camins han aprofitat, diguéssim, roques que s'havien format a la llacuna i que són les fàcies palustres i contenen allò cargolines i alguns fossilets d'aigua dolça, cargolets i coses d'aquestes. Que en portem 4, no? Queda un. Queda un. El proper... Ai, perdó. Això de fer de... El proper és, ja ho veureu, que ho veureu molt ràpid. Continuem una mica i anem a veure, podeu veure el de Fornons, el de Fornon i el de Fornons. Aquest és un altre, si mireu per aquí, és un altre cràter. Fixeu-vos, que el que era la llacuna l'han aprofitat per llaurar, i el Rhinestone, o sigui, el que era l'anella que sobreixia, diguéssim, l'han deixat intacte. I de lluny ja anant cap a baix, cap a Vestús, o sigui, vist des de l'altra banda, és que veus un altre cop les argiles aquestes que tenen dinosaures a sobre el tapàs, o sigui, el barretó de travertins ficats a sobre. Llavors, podeu acabar aquest recorregut, els estanys de Vestús, que és la part activa d'aquest sistema. Hi ha un parell o tres més de llacunes petitones a la vora, però els coneguts són aquests, els estanys de Vestús. Hi ha el gran i el petit. En aquest esquema geològic d'aquí teniu com és l'actiu, diguéssim, més o menys podeu veure totes les fàcies d'aquest sistema, o sigui, la llacuna, l'anell, la pendent, fins i tot allò se'n diuen fàcies de cascades perquè hi ha un sobreixidor, l'estany gran i l'estany petit, on hi ha un mirador per mirar els ocells, l'estany petit es veu aquí, i el que és xulo, hi ha una petita pedrera, una mica més... Espera. Aquí, la carretera que ja va cap a Vestús, hi ha una antiga pedrera, que és el millor tall geològic que hi ha, perquè a la part de baix trobem sediments al·luvials, o sigui, el quaternari de les graves dels torrents, un paleosol conservat i a sobre les fàcies palustres que, diguéssim, de desbordament de l'aigua dels estanys que hi havia, de l'estany de Vestús, perdoneu. També és molt curiós que veieu que està tot foradat. És perquè els abellerols hi fan el niu. És que aquí aprofiten que hi ha una discontinuïtat geològica per fer el seu niu, una altra interacció geologia-biologia, el patrimoni geològic i biològic. I ara anem a l'últim.
sota les llambordes hi ha la platja. Fa com uns 40 anys van fer una revolució a París que s'ho pensaven. Avui n'estan fent una altra aquí als carrers de Barcelona, més pacífica. I de fet, sota les llambordes hi ha la platja, sota les llambordes de Barcelona hi ha la platja, a París no ho sé, però sota les llambordes de Barcelona hi ha la platja. Algú sap? Depèn del barri, no? Jo segurament a sota del barri del Carmel no hi ha la platja, però a sota de la Barceloneta hi ha la platja, a sota del Poblenou hi ha la platja i a sota de molts barris de Barcelona hi ha la platja. Per tant, el lema revolucionari a Barcelona es compleix. A sota de les llambordes de Barcelona hi ha la platja. I és perquè, i aprofito l'avinentesa, fa uns anys l'Institut d'Estudis Catalans, el 2009, va treure el llibre de geologia que més m'ha fascinat a la vida. Només em va treure 600 exemplars, jo en tinc un d'ells. Si els busqueu a l'eBay i tal, us demanen fins a 600 euros, però o 300, no sé, una barbaritat, però sapigueu que també circula escanejat per allà. I és un llibre que és senzillament fascinant, perquè a mi em va fascinar, els dos autors són el Ferran Colombo i l'Oriol Riba, malauradament l'Oriol és mort, i el Ferran és un gran divulgador. És un llibre que el trobo fascinant, jo soc de Terrassa però vinc a treballar a Barcelona, perquè et veus la ciutat des d'un altre punt de vista. Jo crec que qualsevol persona que es consideri culta de Barcelona aquest llibre l'hauria de llegir, perquè entendrà moltes coses de la seva ciutat, de com ha crescut, per què ha crescut, etc. De fet, es centra en la Barcelona vella i el Poblenou. No va de l'Eixample amunt, no el toca. I és un llibre que se centra molt en el període que va de l'ocupació, com ha interaccionat la geologia amb l'ocupació humana des dels primers assentaments fins pràcticament a l'actualitat. Algunes coses ja les intuïu, no? Com que la línia de costa ha variat, que hi havia el Mont Tàber, etc. Doncs bé, de fet, el llibre no proposa tampoc cap itinerari en concret i tampoc us el proposa. Però sí que hi ha un tio molt, molt espavilat, que és el Wes Gibbons, que és un anglès que fa moltes, que fa estades molt llargues a Barcelona, i el tio ha tret un llibre que es diu La geologia urbana, una guia excursionista de la geologia urbana de Barcelona. O sigui, per Barcelona podeu fer itineraris geològics. És una guia molt petita i és curiós, eh? Un anglès ens l'ha de fer, no, ningú ha tingut l'iniciativa de fer-ho aquí. Doncs aquesta guia està realment molt bé, perquè us permetrà fer un itinerari geològic per Barcelona i, a més, sense veure pràcticament cap pedra, a partir del que veiem al relleu, les discontinuïtats del relleu. Per fer-vos una pinzellada, perquè seria molt llarg d'explicar, aquest llibre conté aquest mapa que és impressionant, que ens situa els diferents elements geològics. Aquí està el Poblenou, aquí hi ha el Besòs, la Ciutat Vella, el Mont Tàber, etc., i els diferents elements geològics que hi ha. Mira, el primer, que és molt curiós, i és que sapigueu que a Barcelona hi ha el Pla Alt i el Pla Baix. O sigui, l'Eixample està construït damunt d'un desnivell, o sigui, diguéssim que Barcelona té un graó. És el, de fet, se'n diu el graó barceloní, i es pot veure en alguns llocs. Per exemple, si aneu a l'estació de Vilanova, allà a Fort Pienc, sabeu on és, on surten ara els busos, us heu fixat on està el carrer Vilanova i on està l'estació? L'estació està a baix i Fort Pienc està a dalt. Aquest desnivell no ho van fer expressament, aquest desnivell ja existia. És un graó que de fet, si intenteu resseguir-lo, el anireu trobant a molts llocs, des del Besòs fins aquí. De fet, es veu bastant bé fins al carrer Tallers. O sigui, del carrer Tallers al carrer Palai, heu vist que hi ha cert desnivell, molt poquet, hi ha aquest poquet desnivell. Doncs mireu, per aquest graó, la gràcia d'aquest graó és que anava al rec Comtal. Sí? Anava al rec Comtal. I feien caure l'aigua que anava pel graó als molins que estaven a sota el graó. O sigui, per fer anar els molins que hi havia a Barcelona és perquè feien caure l'aigua d'aquí a aquí baix. Si no hi havia desnivell no podien fer anar els molins, doncs ho feien per així. Doncs jo, per exemple, us animo a que aneu aquí a Vilanova i intenteu resseguir aquest graó que es veu en molts llocs del Poblenou. Una altra cosa curiosa,
sabeu que hi ha el Montaver on s'assenta la ciutat gòtica. Molt bé, doncs, i sabeu que al centre excursionista hi ha les columnes romanes, etc, etc, era la fita màxima, però si aneu una mica de calma i podreu veure que aquesta topografia, si aneu a la plaça de la Llenya, la plaça de la Fusta que està darrere Correus, on hi ha les restes de romana, de muralla romana, fixeu-vos que la muralla està plena, està picada d'uns alveols rodons, sí? Aneu-hi. Si aneu a la muralla romana d'allà a la plaça de la Fusta, veureu aquests alveols són típics del ruixim que fa el mar contra la pedra. Però si el mar queda molt lluny, nana, sí, però és que a l'època dels romans, que ella, el mar estava a tocar. Tot això no hi era. On ens explica com abans la Barceloneta era l'illa de Maians. Era una illa de sorra que finalment va quedar ocupada. I una altra cosa molt curiosa que ens explica la història és que, clar, com baixaven els torrents de la muntanya, tots aquests torrents, el casc antic, un d'ells baixava per la Rambla, clar, Barcelona s'inundava. Què van fer? Els van desviar cap a un costat. O sigui, tots aquests torrents van dir que no passin per dintre Barcelona i els van desviar. Amb la cosa, amb el temps, es va fer un mantall al·luvial que es deia la punta del convent, adossat a la muralla. I, clar, i amb el temps aquest ventall al·luvial va anar creixent, de tal manera que arriba un punt en què el ventall al·luvial... Sí. Atacar Barcelona era molt fàcil. Sabeu qui ho va aprofitar, això? Per atacar Barcelona, aprofitant aquesta interacció geològica humana? L'exèrcit de Felip V. O sigui, Felip V, avui és un dia assenyalat per poder-ho explicar, va poder... Felip V, entre altres coses, va poder entrar justament per aquí, els exèrcits de Felip V van entrar justament per aquí, pel baluard d'aquest, perquè aquest ventall que s'havia adossat a causa de desviar el riu per fora, havia deixat, diguéssim, els havia, diguéssim, deixat la muralla molt a la vista. Sí? Bueno, doncs són tot de curiositats. O, per exemple, si camineu de nord a sud pels carrers del Poble Nou, veureu que tens la sensació que un puja una mica, l'altre baixa una mica, un puja una mica, l'altre baixa una mica per la Vila Olímpica, feu. Què era? Com és que els carrers pugen i baixen paral·lels al mar? Eren les dunes. Era el creixement de la costa i et marca les dunes, que estava ple d'aiguamolls. O quin altre? Deixa'm pensar una altra curiositat d'aquestes. Volia explicar una. Sí, i aquesta és molt important. Durant molt temps va haver-hi una polèmica en sobre què era la Rambla de Barcelona. Clar, si es diu Rambla és que era un torrent, però clar, els torrents van per les valls, no? Si tu esperes que tu camines, veus la vall, tornes a pujar. Però si, per exemple, us poseu, no sé, l'alçada de, com us ho diria jo, a mitja Rambla, a l'alçada de la plaça Madrid, per exemple, i et fiques al mig de la Rambla, mires un costat i mires l'altre i dius... Però si estan més baixos els costats, com és que un torrent està més alt que els costats? Us hi heu fixat molt lleugerament, és molt poc, és quasi imperceptible, però al mig de la Rambla estàs més baix que els costats. Com pots estar en un torrent més alt que els costats? Vale. El secret és que el torrent que baixava, que em sembla que era el torrent de Magòria, si no me'n recordo malament, arribava al graó barceloní, arribava a aquest desnivell, i el que formava era un ventall al·luvial. O sigui, un con de dejecció. Però, a més, com la costa s'anava retirant, ell també anava avançant. Amb la qual cosa, la Rambla creixia per damunt d'un llom que ella mateixa formava. Un altre lloc on es veu molt bé és a la riera de Vall... Això és el Poble Nou, com es diu això? Ah, no sortirà el nom. Això és la Verneda, el Poble Nou. En sortirà el nom. La Riera? La Riera d'Horta, sí senyor. La Riera d'Horta li passa el mateix, arriba la Riera de la Muntanya, arriba el graó i forma un ventall. Però com el mar se li està anant, ella també corre, i corre construint-se a sobre d'ella mateixa. Amb la cosa la Riera passa per un llom. Aquí estan fent les obres de l'AVE, és un forat brutal. Però just a l'altra banda
aquí hi ha una, com unes cases i un petit carrer i unes fàbriques abandonades, i es veu molt bé com es veu el carrer, que era l'antic torrent, que està per asfaltar, i tu estàs més alt que els costats. És una paradoxa. Doncs això és un mapa que conté aquest llibre amb més detall, i on el llibre en si no té cap itinerari, però us pot donar pistes sobre això. De fet, aquest llibre em va fascinar i em va frapar tant que jo el meu objectiu en un temps, no sé, quan em jubili, si tinc salut, és fer el mateix amb la meva vila de Terrassa, perquè se'm va ocórrer. Això és molt interessant, i tu diràs, va, perquè Barcelona, com té el mar a la vora i té rius, ja es veu que amb pocs centenars o milers d'anys la seva geografia ha canviat. Però Terrassa també. Terrassa està construïda amunt del ventall al·luvial de les Ries Arenes, ha fet riades molt bèsties en altres ocasions, i sempre he pensat, bueno, que, i és una ciutat que ja té 215.000 habitants, que quasi no es veu res del seu substrat, però sí que passeges per la ciutat i veus, pues, això, veus els tallats, veus dels antics torrents, veus turons que eren assentaments, aquest turó, pues, igual s'hi va assentar algú, etcètera, no sé si us dic, que, en el fons, a qualsevol de les vostres ciutats, encara que no es vegi cap mena d'aflorament rocós, es pot fer molta geologia i, de fet, molt, molt interessant i insòlita, sobretot insòlita. I jo ja no tinc res més per explicar, si algú vol preguntar alguna cosa. Bé, moltes gràcies per aquesta xerrada, molt interessant, especialment aquesta última part, interessant per vosaltres també, perquè volia compartir amb vosaltres una mica l'anècdota que nosaltres vam tenir el doctor Riba com a delegat de l'IEC en el Consell Directiu de la institució. Aquella figura de l'IEC que ens venen a vigilar, a veure què fan les societats filials, però amb ell no era, mai va ser realment, ni amb cap d'ells, una broma que m'he permès, però amb ell especialment era això, perquè ell venia a fer dues coses, era molt gran ja, se'ns adormia o bé ens explicava històries que no tenien res a veure amb el Consell directiu de la institució, sinó que tenien a veure amb les seves històries del passat, totes les seves campanyes a Guinea, i aquest llibre. I ens anava donant per fascicles. Un dia ens explicava el tema de la xarxa hídrica de l'antiga ciutat, que els carrers seguien tota aquesta xarxa. Després un altre dia ens explicava alguna cosa del graó barceloní. O sigui, ens anava explicant el llibre per fascicles, això. Per tant, és un record que tinc, ja porto molts anys en el Consell, no com a president, sinó com a altres figures, i vam compartir amb ell aquesta època. I una altra cosa que hauríem de fer és que aquesta referència ens l'heu de passar, perquè és possible que trobem exemplars d'aquest llibre als magatzems de l'IEC. Sí, i jo crec que per 600 euros us el podem deixar. Preu especial pels socis del Grup Mineralògic Català. No ho sabem, això, però d'entrada no seria la primera vegada que passa que s'ha trobat un parell o tres de caixes de llibres com el llibre blanc com es diu ara? De la Natura, Ús o Abús, aquest famós llibre, quan es va commemorar un aniversari d'aquest llibre, tothom el donava per exhaurit i ens van presentar amb 500 exemplars del llibre, és a dir que va ser... O sigui, coses d'aquestes passen en aquesta casa. Per tant, podríem investigar-ho perquè podríem tornar-lo a posar en circulació. No ho entès que explicava el Colombo. Ai, l'altre Colombo. Sí, Ferran Colombo. Sí, sí. Que ja estava empipat perquè a més n'havien tret molt pocs i s'havien esgotat i no sé què. Ara, però el que voldria, la pena és que aquest llibre està molt bé. Sí. Aquest llibre està molt bé si tens cert bagatge geològic. Si tens cert bagatge geològic o el vols tenir. Pel gran públic és una mica dur. És una mica dur, o sigui, és divulgatiu, però divulgatiu poc hi entén. Llavors, clar, la cosa seria una cosa... O sigui, el que crec que tindria interès pel gran públic és acostar això. Clar, fer-ne una guia amb fotos xules, clar. Aquest UE Gibbons és curiós. Jo estic boig buscant un llibre d'aquest senyor. Aquest senyor té un altre llibre autopublicat per ell
que relaciona, és autopublicat i autoeditat i estic intentant trobar-lo. I són 12 històries de Barcelona que relaciona la geologia amb la història de Barcelona. Mig fabulat, mig real. I explica, per exemple, mig fabulat, el que us he explicat del setge de 1714 i altres coses. No l'he pogut, en el seu web hi ha extractes, capítols, trossets, i és molt interessant, és molt original. I és un tio de fora que està enamorat de Barcelona i ha fet això. I que per acostar la geologia a Barcelona al gran públic, bueno, ni una cosa ni l'altra, perquè aquest també és molt senzill. Algunes fotos boniques i mapes xulos i tal. Sí. De fet, hi ha un projecte d'investigació que es diu Paleobarcino, que està en marxa, els podeu seguir, no sé, entenc que és del Museu d'Història i Ciutat, del MUBA, i tu saps alguna cosa, no? Veig? No, si ens ho vols explicar, deu saber més. Del MUBA i de la Facultat de Geologia, en què estan, diguéssim, fent sondejos a totes les zones aquestes del Poblenou i l'objectiu és reconstruir tota la història geològica recent de Barcelona. I bueno, la veritat, si mireu pel Twitter, van, ara estem sondejant i tal, ara és molt xulo, diu, ara estem fotut uns sondejos a la plaça del no sé què, i a tants metres ens ha sortit una capa d'argila, que ja es veia que era una llacuna, que correspondia a la llacuna del que es digués llavors de Sant Silvestre, perquè clar, tots aquests noms han perdurat. O sigui que clar, no ho veiem, però ens remet a una paleogeografia que existia. Dels volcans que has explicat, hi ha molta activitat sísmica que es registra? Hi ha activitat. No sóc especialista en el tema, però la zona de Catalunya té una activitat sísmica moderada, no sé, de tant en tant es donen terratrèmols de grau 3, però sapigueu que en el segle XV va haver-hi una crisi sísmica amb epicentre al nord de Catalunya que va ser una autèntica catàstrofe, van morir milers de persones i es va deixar notar fins a Barcelona, fins de fet hi ha senyals d'aquest terratrèmol a Santa Maria del Mar. El Rosetó va caure i va matar uns feligresos, per exemple. O sigui que sembla, és l'anècdota històrica, alabat sia Déu. Però vull dir que l'activitat sísmica que hi ha aquí és de poca intensitat, però no vol dir que en un moment donat pugui haver-hi una catàstrofe seriosa, perquè ja s'ha donat. No en sé gaire, de veritat, ara fotria la pota. Per tota la línia de costa hi ha activitat sísmica. De l'Institut de Geologia que fan estudis sísmics de Catalunya i deien que cada any hi ha entre 1.000 i 1.500 moviments sísmics a Catalunya, de grau d'intensitat baixa, evidentment, però bueno, estem en un lloc que sí, que hi ha moviment. Ara, evidentment, el dia que hi hagi un gran, doncs suposo que serà el registrat, però hi ha entre 1.000 i 1.500 a l'any. Amb l'activitat sísmica a les zones volcàniques, si era particularment elevada. No? Això no suposo que el Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa deu tenir informació més... Pot ser que hi hagi algun observatori, algun sismògraf, i que algú hagi estudiat si realment aquesta zona té una activitat sísmica superior a la normal a Catalunya. La ciutat d'Olot va quedar aterrada del tot. Us explico una anècdota, perquè si aneu a tots els cascs històrics de és que m'agrada que ho digui, els cascs, perquè veieu també interacció geologia medi humà, si aneu a tots els cascos històrics de Catalunya, doncs són uns cascos històrics allò retricollats i petits i d'allò. El casc històric d'Olot és com la Barceloneta. Pam, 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 pam. Per què?
va anar tot a terra i el van fer de zero. I és, per això té una malla regular. És que, a més, és xulo de veure. Perdona, que t'he tallat. No. A Barcelona penso que hi ha entre un o dos microsismes cada dia, diu. Pot ser. I que abans el sismògraf que hi havia aquí a l'Acadèmia de Ciències el van haver de treure perquè cada vegada passava un metro. No compta per res. El sismògraf també detecta quan el bord s'ha marcat un gol. Teniu alguna pregunta? Perdona, Isaac, a mi m'agradaria preguntar-te pel nivell de protecció del patrimoni geològic a Catalunya i també quina creus tu que podria ser la tasca que des del Grup Mineralògic Català podem fer per aportar diguem-ne alguna protecció, sobretot a la part diguem-ne de riquesa mineralògica que tu coneguis. No? Mira, hi ha un catàleg d'espais d'interès geològic a Catalunya, però per ser un espai geològic no tens cap mena de protecció. I aquest catàleg s'ha fet a títol orientatiu. És a dir, que si vol fer alguna cosa, com està catalogat, queda en disposició de la societat civil de fer-ho valdre. M'explico? Sí. Què passa? Que els que contenen fòssils, com els fòssils tenen una legislació molt estricta, aquests es salven. Els que estiguin en la costa o en terreny hidràulic tenen la legislació pròpia per aquest fet. Els que caigui un tros dintre un parc natural, com pot ser Sant Joan de Montsat, també. Però els que no estan en lloc, ni en un pein ni en un re, no tenen re per ser geològics, re. I certament això és una assignatura pendent que tindria l'administració de que, a part de catalogar, aquests espais tinguessin un nivell legal, una protecció legal. Altra cosa també us diré, després hi ha un segon nivell amb aquestes coses. Quan es fa un catàleg d'espais per tot Catalunya, que hi ha, no sé quants hi ha, posa que hi ha 100 i pico, no recordo, 130, no sé quants. Quan hi ha tots aquests espais, clar, són espais grans, però pot haver-hi espais menors que tinguin un interès comarcal o municipal. Llavors, clar, depèn una mica de la iniciativa d'aquests ajuntaments, del que els geòlegs, els mineròlegs o els aficionats a la natura en general puguem vendre o convèncer aquestes entitats per fer que els cataloguin i un cop els han catalogat els donin un rang al mateix nivell que fan, per exemple, amb els edificis de caràcter històric o amb els arbres monumentals o el que sigui. I això és una cosa que s'hauria de fer. I el que podeu fer vosaltres, doncs, no, clar, doncs apretar perquè tal vegada tot el que tingui un valor geològic hi hagi una llei específica i que llavors el catàleg es vagi ampliant amb el temps, que és un catàleg molt minso. Bueno, el que estem fent una mica des del grup mineralògic és el projecte Minerales, que molts de vosaltres ja coneixeu. Bàsicament és basant-se en el llibre del professor Mata, d'indrets d'interès mineralògic, de mines, de patrimoni mineralògic, doncs, posar una mica al dia, completar-la amb tot el que es pugui i realment doncs, fixar d'alguna manera moderna, amb coordenades modernes, amb fotografies, amb tota la quantitat de mapes que tenim amb les seves diferents varietats, doncs tot una mica el patrimoni miner i mineralògic de fixar. Sí? Fixar-lo doncs diguem-ne en l'espai d'internet i que sigui accessible doncs, a persones interessades o estudioses o d'aquest tipus. Bàsicament és el projecte aquest Mineral·les, que és accessible a través de la web
Hi ha una part, diguem, de documentació que és reservada als membres del grup mineralògic, però hi ha una part molt, molt important, doncs, que queda oberta, doncs, a tothom que tingui interès. I el que s'intenta, doncs, és actualment veure com està el patrimoni miner, com està el patrimoni mineralògic, les restes que queden, doncs, de mines, d'instal·lacions mineres, de galeries, de tot aquest tipus de patrimoni, que és immens, és enorme. Catalunya té una història minera i de mineria increïble, perquè s'havien fet mines per tot arreu, no són mines molt importants, però són mines que s'havien treballat, doncs, des del segle XII fins a gairebé l'actualitat. Tot aquest patrimoni, doncs, el que s'intenta amb aquest projecte és fixar-lo, veure com està, documentar-lo i posar-lo a l'abast, doncs, de lo que és el o les persones que hi poguessin estar interessades. Si això, evidentment, ha de comportar una acció, ja no està pas al nostre. El que sí que podem fer, doncs, és documentar-ho, dir que està allà i que algú, doncs, amb més mitjans o amb més entitat, com pugui ser la Societat pel Patrimoni, Societat Espanyola pel Patrimoni Miner i Mineralògic, doncs, que ho documenti i que hi hagi algun tipus de conservació. Però en aquest aspecte jo crec que el paper del grup, doncs, sí que en aquest aspecte tota aquesta informació, aquestes restes que queden, totes aquestes antigues mines, galeries, afloraments, doncs, que no es perdin, és a dir, que quedin documentats, que quedin fixats i que quedin amb la memòria, doncs, de la història minera i mineralògica. És una mica el que estem intentant fer amb això. Alguna pregunta més? Totes aquestes que has explicat estan protegides o no n'hi ha cap de protegida? Bastús està protegit, els estanys, però la, no. El que està al parc natural dels volcans, sí, la crosa està protegida perquè és pein, està dintre un pein. La fossa de Ferran jo crec que no. L'aflorament d'aquell de falles, si es perd allò és bestial, allò es perd un aflorament impressionant. I Barcelona es pot hasta bombardejar si es vol. Puc explicar una coseta? Jo, a part de fer això, vull aprofitar per explicar-vos una cosa que faig o que vaig començar a fer aviat farà un any. Si us agrada dibuixar, us agrada dibuixar la natura, jo organitzo unes trobades que els he batejat com a geolosketchers, en què anem a llocs on la geologia és xula de veure i de dibuixar i, diguéssim, ens aboquem a dibuixar el paisatge i després ho penjam a internet, etc. De sortides que s'expliquen se'n fan moltes i és molt cansat, es gasta molta saliva, però en canvi dibuixar pels geòlegs és una activitat habitual i ho fem per devoció o perquè professionalment ens toca, i vaig pensar que això, pues, que estaria bé fer-ho, i n'hem fet tres. I el dia 5 de, o sigui, la setmana que ve, el diumenge, la setmana que ve, el qui vulgui, a les 10 del matí ens trobem a les escletxes del Papiol, aquí a tocar de Barcelona. És un lloc molt interessant, de fet, la gent hi va escalar. Per què? Perquè és un escull de corall que està ficat damunt d'unes argiles, l'escull ha lliscat pendent avall, amb la cosa s'ha fracturat en com tot de daus i blocs que els escaladors hi pugen, llavors és un paisatge curiós, que a més conté la roca, que té molts fòssils, i podeu fer part de dibuix, fer l'exercici de dibuixar el paisatge, podeu deixar fòssils. Són sortides en què no cal pagar res, no cal inscriure res, de fet, tampoc cal ser un gran dibuixant, senzillament és dir, pues, jo dibuixo talls tota la vida, doncs per què no, saps? I ens trobem allà, dibuixem i fem unes fotos, fem xerinola i després cadascú a casa seva. Vull dir que no és cap cosa molt, molt formal, però ens dona el plaer d'estar assentats dibuixant una cosa que hem vist mil vegades, però el fet de fer-ho d'aquesta manera ens dona una altra perspectiva i ens permet saborejar-ho. Doncs mira, amb això et volia fer una oferta, i és el següent.
per què no ens envies una petita ressenya, la podem penjar de la web de la institució. I una altra cosa que podeu fer, entenc que això ja és molt imminent, de manera que només estarem a temps de penjar la notícia a internet, però nosaltres publiquem periòdicament un notícies, i si et ve de gust de fer una petita ressenya del que s'ha fet, mitja plana i alguna fotografia, ens les pots enviar, les podem publicar al notícies. I és una... Ui, no sé aquí si hi haurà molt bona connexió, eh? Ah, doncs sí. Menys mal que no ha sigut massa dur, Josep? Doncs encara més fàcil, ens fas una petita descripció d'un paràgraf i un link i ens ho envies i t'ho penjarem del web de la institució. Posem que és una iniciativa del grup mineralògic, seva o no? Ell no és del grup? És del grup o no? Ah, no, llavors... No, és d'ell. Sí, però d'acord. Molt bé.